la cultura i la nostra llengua continuen més vives i fortes que mai al sud del nostre país. Això és un poc la idea que nosaltres intentem plantejar i que la gent d'Obrint Pas ens fa costat i bueno, es col·laborem, es volquen en el llibre i ens obrin les seues cases, inclús ens donen molta informació per a poder fer el que ara tenim entre mans. Informació que ens donen després a repetir. Això per favor no ho tragues, és que ma mare hi el llibre, m'abuela i tal, però bueno. Bé, doncs bueno, en primer lloc, abans de començar jo a mullar el rotllo, dir-vos que ahir vam estar presentant el llibre en... Bueno, no era exactament una presentació, era un acte que tenim a l'Institut Martí Humà de Montblanc, en la comarca de la Conca de Barberà, i bé, era un acte amb els alumnes de l'institut, que al principi ens va donar un poc de por, no? Perquè allò era una sala menudeta amb 90 i pico persones en una primera tarda i més altres 90 i pico després, i allò va ser un poc fort per a nosaltres, perquè bueno, anàvem en Xavi Sarrià, no? En Miquel Gironès i en Jaume Guerra, tres components d'Obrint Pas, i clar, quan vam entrar en la sala, no per nosaltres, evidentment, sinó per ells, va ser un bram esclàfic, cridant i tal, i jo per un moment vaig pensar que inclús igual m'hi xinc. Però bueno, el cas és que ahir, quan ja ens separàrem, perquè nosaltres tornàvem a ser a València i ells anaven a Andorra, que tenien concert per la nit, bueno, van comentar que, en primer lloc, que ens disculparen per ells per no haver pogut assistir avui a aquest acte, no? Que ells estaran toquen en Berga, allà al Pla de Barcelona, i aleshores, bueno, pues, el Javier no poder acudir, estan intentant organitzar totes les presentacions, però clar, amb el calendari de concerts és prou difícil. Aleshores, pues, ja que no han pogut vindre, pues, vaig intentar jo parlar un poc, com ja m'he entrat unes quantes presentacions després, pues, vaig intentar dir el que diria Xavi Sarrià, no? Vaig intentar fer un poc de Xavi Sarrià, sinó que... El cas és que, bueno, ell el que sempre comenta és que el llibre, la idea no naix d'ells, i els agrada molt marcar esta qüestió, no? Que la idea és una idea nostra, i els agrada marcar aquesta qüestió perquè ells en cap moment volen ni acaparar el protagonisme dins de la música catalana en general, no? La música dels països catalans, ni volen acaparar tampoc el protagonisme dins del panorama musical valencià, al contrari, són un grup que sempre els agrada pues, promocionar o ajudar de certa manera a tota la gent que comença en el tema de la música en valencià. De fet, ens van insistir molt, i jo crec que ho hem reflectit en el llibre, que inclús que eren, no només, que no fos, encara que el llibre estigui centrat en Obrint Pas, que era la major representació possible de grups i de músics en valencià, i de fet en el llibre pues, parlem de Ventura, de la Bossa Sorda, de Miquel Gil, de Odi, de Batters, de Ochata Sound System, Gataca, un munt de grups, molts altres que s'han quedat fora perquè en aquell moment no han pensat o perquè s'han conegut després. I aleshores ells sempre mantenen aquesta idea perquè, clar, nosaltres quan tenim la primera entrevista amb Xavi Sarrià, ell jo crec que no entén molt bé exactament de què va el llibre, no? Perquè, bueno, tampoc jo crec que nosaltres tampoc no teníem massa clara aleshores, però sabia que volíem fer alguna cosa i la idea que tenim nosaltres era veure quan veníem a ells, no? Per a treballar, perquè clar, nosaltres no els coneixíem de res en aquell moment, només hi havia un xicotet nexe comú amb Miquel Ramos, que és el teclat del grup, perquè és amic de Guillermo, que el teniu ahí, bueno, Guillermo és amic de tot el món, després jo coneixia a Miquel Ramos, i com jo soc molt amic de Guillermo, perquè clar, Guillermo coneixia tot el món, pues aleshores n'hi havia aquest xicotet nexe comú, però el Xavi Sarrià no coneixia ni tal, i aleshores quan li plantegem la qüestió de fer el llibre, ell pensava que era un llibre sobre la música en valencià i que un capítol seria d'Obrint Pas. Clar, en la segona reunió, per dir-ho d'alguna manera que tenim, quan li portem ja una espècie de guió del que volem fer, i diu, ostres, però si això no és un llibre com nosaltres, i clar, van dir, campió, és la idea. I aleshores, pues bé, ell després a posteriori s'ha dit que el que li agrada molt era el tema de que no era exclusivament una biografia, sinó que era un llibre que parlava del país valencià i que utilitzava Obrint Pas pues, un poc com a metàfora, no? per a explicar pues, tota una història, no? Tot el que ha passat en els darrers 15 anys, pues, des de l'arribada al poder
del Partit Popular, primer a la ciutat de València, després al govern del País Valencià, tota la qüestió de la destrossa urbanística, tota la qüestió de la llengua, que evidentment costa molt de poder... Segur que me despistes, que tantes fotos i tal, jo no estava acostumat i tal, no? Però bueno, el cas és que aleshores nosaltres el que fem és això, no? Agafar la història d'Obrim Pas i la intentem anar intercalant amb els esdeveniments que es produeixen al seu voltant i que de la mateixa manera a ells es van influir, no, a l'hora de treballar i de fer les seues cançons i la seva música. Per exemple, la qüestió de l'urbanisme es veu molt clar perquè hi ha una anècdota i és que al principi ells, clar, tocaven on podien, no? Anaven a casa d'un músic que els deixava una estació perquè guardaven els trastos i allà intentaven tocar i tal, o van estar tocant també la seu d'un col·lectiu polític que després m'ho van haver deixat perquè intentava captar-los i no era molt del seu rotllo i tota la pesca, no? I dona la casualitat que tots aquests locals d'assaig del principi, no? Tots aquests locals que, bueno, una que diuen Benimaclet, tots aquests locals avui en dia no existeixen, tots han estat arrasats i substituïts un poc per edificis i totes aquestes qüestions, no? Pues de aquesta manera també intercalant una cosa amb l'altra. Aleshores, el llibre, si algú de vosaltres l'ha llegit o abans d'aquesta té un poc la curiositat i se llegeix, pues bueno, es poden fer com dues lectures, no? D'una banda, la lectura més estrictament biogràfica, on parlem del grup, i d'altra banda, pues una lectura pues, més ampla, no? del que tractem de contar. El llibre està dividit en 9 capítols. Cada capítol té com un tema bàsic o un fil connector que més o menys està explicitat d'una certa manera en les cites que encapçalen, no? cada capítol. Per exemple, per contar-vos alguna a l'atzar, el capítol 3, que és un dels més evidents, es titula No estàs sol, que és, fa referència a una de les cançons més conegudes, penso jo, del grup. És una cançó que es composa 2 anys abans de l'assassinat de Guillem Agulló, però que després, amb el pas del temps, amb els esdeveniments de l'assassinat del jovent antifeixista, passa a convertir-se en una mena d'himne, no? a la memòria i el record de Guillem Agulló. Aleshores, aquest capítol està encapçalat per un fragment d'una carta d'agraïment de Carme Salvador i Guillem Agulló, pare, d'agraïment a tota la gent que va donar suport en uns moments molt difícils, ja no només per la mort de Guillem, sinó per tota la campanya posterior que hi hagué de descrèdit, no? cap a aquesta persona per definir unes determinades idees. Hi ha altres capítols, per exemple, el capítol segon, parlem per exemple de la introducció de la dolçaina, de l'element de la música tradicional que fa Obrim Pas, que pensem també que és un dels grans triomfs, no? d'Obrim Pas, no? el haver combinat ritmes i músiques ben vives i ben actuals, com pugui ser l'esca i aquestes qüestions que agraden més a la gent jove, haver introduït el tema de la música tradicional, especialment la dolçaina, no? que s'ha convertit ja en una mena de senyal d'identitat, no? per al grup i que a més s'ha estès a altres grups. Si estiguera aquí Miquel Gironès, a banda que estaria pegant copets a la taula tota l'estona, si no molt com és ell, també contaria que té una cosina que ha fet ara un grup de música, una cosina de 13 a 2 anys, no? que diu, i que l'altre dia, amb una naturalitat molt gran, tenia el grup de música i tal, ja tenim guitarra, ja tenim cantant i ja tenim dolçaina. Vull dir, ja donava per fet que en el grup havia d'haver una dolçaina com si fos un instrument més i pensem